Ei, molt bones a tots i benvinguts en un nou vídeo o futura sèrie d'aquí al canal. Alguns ja l'haureu identificat, però pels que no, aquest joc es diu Spore, aquest d'aquí, Spore, edició galàctica. El vaig comprar en el seu moment, el del 2008 o 2009, depèn, no me'n recordo quan el vaig comprar. I he estat jugant aquests últims dies i és un joc que està prou bé com per poder-lo desenvolupar com una sèrie. Ja que també les sèries se'm donen malament, molt malament, aquesta sèrie serà una miqueta més fàcil, perquè com que hi ha coses que has d'escollir aviam si construeixes o no construeixes, per exemple, aquí en el joc comences amb un, com si fossis una cèl·lula i vas evolucionant. Pues les peces que vas evolucionant, com per exemple les cames, braços, boca, els ulls, tot això ho decidiu vosaltres, vosaltres escollireu com evolucionar la criatura que jugaré. En aquest primer episodi, clar, ho decidiré jo perquè vosaltres no sabeu res, però en els futurs episodis vosaltres sereu els encarregats de dir-me en els comentaris del vídeo: Astro, pel pròxim vídeo fes tal cosa, fes tal lo altre. Reptes, jocs, prova, qualsevol cosa. Ja sabeu, qualsevol xorrada, busqueu una miqueta altres vídeos de com evolucionar el joc i llavors ja sabreu a quin futur voldreu, a quina evolució voldreu. Aviam, per començar, escollirem un planeta. Aquest aigua vermella sembla lava, no? Aquest, agafaré aquest mateix. Aviam, agafarem el primer, està dir la cèl·lula, i agafarem herbívora, va. Hòstia, que ja et sembla una patata aquest. No, tampoc. Bueno, vale, va, pues el deixarem amb normal, sí. Nom del planeta: Saucidi, Soruza 2. Anem a ficar-lo. GamerCat, no. Planeta Gamer, Planeta Gamer, sí, queda bé, sí, guai. Vale, per qüestions, per evitar coses, trauré les animacions i així estalvio temps i no us faig spoilers d'així. Vale, la fase microscòpica, bla bla bla, aquesta d'aquí és la barra d'evolució, suposo, aquí al final acabarem. I som herbívors, llavors haurem de menjar plantes, pues a menjar plantes, hòstia, que lent que va això. Vale, pues anem a buscar herba. Mira, aquí tenim dues herbes més, crec que necessitem 5, pues anem a menjar herbes. Ja, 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 l'última. O sigui, una bombolla tan gran que no la puc ni petar. Bien, ja hem evolucionat. No, que menjar era meu! Ah, no sé, encara em faran mal. Ara, no, si encara em mataran. Nyam, joder. Vale, amb aquell hauré d'anar alerta. Vale, això és una part, això és una part d'evolució. Ara, a l'estadi de la cèl·lula hi ha molt poques, però la següent estadi de criatura hi ha moltes més, així que anireu decidint vosaltres el que voleu. Hola! Vale, hem d'aconseguir més. Més menjar, més menjar, més menjar. Cruspius a vosaltres mateixos. Tu creus que m'han de perseguir així? O sigui, vaja, això ja està normal, no? L'he ficat normal, crec. No! Una corriente! Fuix! Vale, ja està, ja ho he aconseguit, ja he pogut fugir. Molt bé, ara em persegueix aquesta criatura. No. Ai, qui corre! Ala, ala! No, si encara em mataran, ja veuràs. Vale, tinc 20, crec que és hora de ficar-me alguna arma, no? Vale, cap allà. Hola! Dios, aquell gegant! Fuix, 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 fuix! Oh, menys mal. Oh! Vale, ara fotran un huevo i bla bla bla. Guai! Vale, l'estadi de cèl·lula, li col·locarem els pinxos aquests perquè... Ui, no. Aquests pinxos. Oh, i ens sobra, mira. I tenim suficient com per poder fotre dos. Ara que ens ataquin, eh? Vale, ja el col·locarem de color d'aquest. Aquest color, sí, va, aquest verdet. L'espècie,
Després es dirà Astros. Astros. Que guai, això, el nom es pot canviar, així que si decidiu canviar-lo, es canviarà. Molt bé, doncs som-hi. Vale, ara anem a menjar més menjar d'aquest. Vale, ara que podem atacar, ara no hi ha cap criatura, me cago en... Toma! Mira aquí, que et punxo el cul. Mira, mira, aquest. Paf! Paf! Toma, ja hem aconseguit una altra part. Sí senyor, senyor, senyor. I una altra d'això de fulles. Més herba, més herba, més herba! L'ull aquest? Anem a matar-lo, que és gigante. Pa! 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 To, l'he matat! Mole, carregat, he matat un èpico. I aquí hem trobat... La reserva il·legal d'herba. Herba. Què fas? Intentant m'atacar. Fuig aquí. A sobre s'estan menjant la meva herba. Mira, fuig, fuig, aquell és el que abans m'atacava. Oh, un altre jardí il·legal. Nyam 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 nyam. Què? Després de tot això només tenim 10 d'herba? Fuix! Vine aquí que et mataré! No! Ops, ops! ¡Huye! ¡No! ¡Hostia, que encara em matarà! ¡No! ¡Oh, se l'estic fent mal! ¡Muere! ¡Oh! ¡Dios! Vale, no sé ni com he escapat. Vale, corre, una parella. Vaig a recuperar fent nyaca-nyaca! Nyaca-nyaca! Txan-txan! Vale, va, vinga, ràpid! Tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum. Si li trec això... Oh! Velocitat, velocitat... Mira, ara tenim el doble de velocitat. Sí senyor! I si li traiem un ull, ens dona per 5. Uf, costa 15, no hi ha res que costi 5, no? Ah, que merda. Bueno, què hi farem? És l'única velocitat que li podem fotre. Vale, hem de trobar més herba. Més herba. Herba, herba, herba. Vale, aquest està escapant d'una cosa i no m'agrada. Toma! Toma! Posa't el cul, va. Tu què? Tu què? Per si... Aquesta merda d'aquí. Anem de fuig. Molt bé, ja ens comencen a tenir por ara, eh? Alo! Toma! Toma! Toma, toma! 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 Tens l'hem carregat, sí senyor! I ja ens comencem a carregar els dolents dolents, eh? Els fosfors. Fuig aquí! Fuig d'aquí! Ei, mira, l'he matat sense voler. No he fet res. S'ha matat ell sol. Vinga, va! Mira, més menjar aquí, perfecte. Ei, mira, on de la nostra espècie? Però fuig aquí! No! Que és nostre aquest menjar! Nyam. Nyam. Ha desaparegut. No! Hola, aquest sí que és ràpid, no? Fuig d'aquí! Fuig aquí! Fuig aquí! Ei, ja fuig a nosaltres, ja. Lola, aquest sí que té... Hola, se'n van pitant, se'n van fent pets. Oh!
Menjar, menjar, menjar. Només tenim 6 d'ADN d'aquest. No, aquest és nostre. Jo no estic escoltant res del joc, perquè com que porto el barret, no puc ficar-me els cascos, així que... Vale, més menjar, més menjar. Mira aquell que em vol atacar. Doncs pues mira, agafem l'autopista. Què ens passa? Hola! L'hem fotut mal a sobre. Que trinca. Ui, s'ha escapat. Llàstima. Oh, ja està. Mira, mira, ja som grans, ja som grans. Nyam, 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 nyam. I... Hola! Hola, hola, hola. Hola! Hòstia, que aquest... Aquest li passa la... Aquest passa la corrent, no? Li anem a fotre, va. Mira, ja podem passar-lis la... Ja podem passar-lis la corrent. Hòstia, aquell negre gran no m'agrada, eh? Mira, mira. Mira com fuig, mira com fuig, mira com fuig, Toma! Pringat. Hòstia, li ha fotut canya al... al nostre... a la nostra espècie, eh? Hola, ja nosaltres. Bueno, nosaltres anem al nostre, anem al menjar. Ai, tenim 15 i amb això ja ens podem ficar un turbo o alguna cosa, no? Va, llavors si ens podem fotre alguna cosa guapa, més menjar. Sí, si costa 15, quan tinguem 30, podem ficar dues coses, perfecte. Oh, unes... Oh, una peça. Veneno. Ah, això és el que devia estar escopint aquell bitxo abans, lila. Raro. LOL! ¡Qué gordo! Tu què? Fots aquí. Mira, l'hem matat. Que pringat. Fots aquí, home! Fem els vibros. No! Fuix! Ah! Estem a 19 encara, eh? Això no pot ser. Fuig aquí. Ui, això, anem en contra direcció de l'autopista. Corre, corre. Aviam... Bé, saps què et dic? Anem a fotre parella. Oh, no, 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 ara no, ara no, ara no, hem de menjar. Ai. Vale, ara sí, anem a aparellar-nos. No! Socorro! Ara, ara. Ui, quin susto. Pensava que moria. Pels pèls, eh? I és tan normal, mare meva. Això és bastant complicat. Vale, pues ja li podem fotre... Què li fotem? Giros ràpidos i velocitat 3. Ara té velocitat 3. No està malament, no? Si li fotem això aquí... està bé, no? Li fotem aquí 3 ulls. Hòstia, mola. Va, deixem amb 3 ulls. Vale, pues... som-hi, ja podem continuar menjant. Passa que el víbor és una miqueta conya, perquè... Aviam... anem a buscar més herba. No, que aquesta és nostra! Merda, se la jala. Oh! Ja està, la plantació d'herba privada. I dos a sobre, eh? Ja veus. Fots aquí! Això és meu, això és meu. Això és meu. Això també aquí, espera. Hola! Què és això? Vale, ens l'hem carregat i no sé com. Vinga, som-hi. Mira, més herba aquí ja. Anem a continuar menjant. Nyam, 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 nyam. Més herba per aquí. És meva, la herba. Més herba. Vinga, ja estem a punt d'arribar al final, ja, eh? Vinga, més herba. Agafa aquesta herba. Ah, que fas mal. Polles. Oh, Loguer, quantes boques, no? Ataca'm ara, si vols. No sé com és, ara. Vale, com...
Per lo que es veu al fons, és ja la platja i ja es veu que ja estem a punt d'arribar a dalt. Què? Tu què fas, eh? Que et mato, eh? Que et mato. Tu què? Tu, gordo. Toma, té cul, gordo. Mira, mira. Pa! Pa! Ah! Tu què fas? Mira, que et mato. Jo! Ah, no, està allà, està allà, està allà, està allà. Toma, vaya turbo, ens ha fotut. Ah, em mato. Oh, mira, una altra part. Mira! Hem acabat... I a sobre he aconseguit un logro. Toma, Jeroma, pastilles de goma. Mira, més herba, més herba... Mira, mira, herba. Que no m'ataqueu! Que us guanyo! Ala, fora, fuig aquí, home. Aquestes coses negres no sé què són, però se les menja, així que... Va, les menjo. Nyam, nyam, nyam. Oh! Ja em començo... Mira, què fa menjant-me? Què es fa? Ja està. No, m'havien matat, no? M'havien matat! M'havien matat, que fort. Bueno, pues... Evolucionem. Anem a la superfície. Sí, m'han matat. Cabrons. M'han matat a l'últim segon. Som herbívoros. Una classe herbívora. Ja han passat, quan han passat? 2.000 milions... 2.000 milions o 200 milions. No, bueno. Llegada a Tierra. Tenim una estrella de mezcla de superfície del planeta. Estem a la Terra ja. Vale, però... Oig, no, això no. Vale, li anem a fotre potes. Quines potes li fiquem? Aquesta? Aquesta? Bueno, està malament, no? O aquesta? Aquesta es veu molt basta, no? Aquesta mateixa. I, home, mirant cap a dalt no crec que arribi gaire lluny, no? Li fotem, mira, aquí un ull. I aquí els dos ulls i la dirigim aquí, eh? Hola, que guapo, sembla un nas i tot. La boca la fotem aquí i això li fem colmillos, no? Un colmillo aquí, flash! Ah, no, però clar, si té un colmillo ja no necessitarà aquests aquí al final, no? Perquè ja no faran mal. Llavors tenim per poder fotre! Aviam, la cua ja sembla un renacuajo d'aquests raros. Escupir, o encanto, tenim encanto... Ah, li fotem això, no? Això era allò de l'electricitat, no? Sí. Fotem aquí l'electricitat, aquesta. Calla, calla. LOL! Hòstia, com mola! Val, deixem així. Bueno, no deixa de ser un alien, no? Hòstia, aquest fa por. Vale, pues... Andando. Hòstia, tres ulls, tio. Sé com puja. Molt bé, doncs fins aquí l'estadi de la cèl·lula. Si voleu continuar la sèrie, deixeu en els comentaris què voleu que faci. I, bueno, pues, ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu! Sí, alto!